Deliberació ciutadana és el debat públic en el que hem de participar tots els ciutadans i ciutadanes en les nostres democràcies. Té una importància fonamental perquè les nostres democràcies tinguin qualitat. I participació ciutadana, en un sentit molt ampli, inclou tota forma d'implicació de la ciutadania en la presa de decisions públiques, tant a nivell legislatiu com a nivell administratiu, de gestió pública, etc. És també enormement important en les nostres democràcies i, sens dubte, és una forma d'innovació democràtica que serà el futur de la democràcia. Aquest postgrau és, sens dubte, la millor formació que un estudiant pot rebre en participació i deliberació ciutadanes. No hi ha una oferta millor i les eines que rebran són bàsicament de dos tipus. Aquest postgrau és molt intens i molt fort en la teoria, en el fonament, en la base de la participació ciutadana, però també tan igualment fort o fins i tot més en les eines pràctiques. És un postgrau que es focalitza molt en els mecanismes i els processos de participació amb una vocació molt pràctica. Per tant, el que estem és formant els futurs professionals de la participació ciutadana.